Grup Optimotor, concessionaris Autojapan, Callesa, Iler d'Auto i Llemosa, on trobaràs el cotxe que busques, et porten els tips del motor. El Range Rover Sport és el 4x4 més dinàmic de la marca, el tot-terreny més còmode i extraordinàriament pràctic de Land Rover. El Range Rover Sport té ara una aparença més atlètica i imponent, un disseny per impactar. Amb un motor de 5 litres V8 de gasolina sobrealimentat que ofereix una potència de fins a 525 cavalls que cridarà l'atenció per allà on passis. Disposa del sistema Terrain Response que permet seleccionar l'altura de la carrosseria segons les condicions del terreny. El Range Rover Sport compta amb un interior premium excepcionalment funcional, amb un sistema d'infoentreteniment Touch Pro Duo que integra a la perfecció dues pantalles tàctils de 10 polzades d'alta definició. Ja pots venir a provar l'Optimotor 4x4 Land Rover a Lleida. Entra a grupoptimotor.com.